El Parlament de Catalunya s'ha convertit aquesta tarda en l'escenari de protesta de tots els sindicats catalans presents en la funció pública. Comissions Obreres, UGT i la Intersindical Alternativa de Catalunya han convocat un acte al Parc de la Ciutadella per mostrar la seva disconformitat amb els pressupostos de la Generalitat per al 2012. Avui, bàsicament, volem representar una mena de funeral. Com veureu, n'hi ha delegats i delegades, bàsicament, de negre, amb torxes i amb alguns taüts. No, no, no! A la retallada! Prop de 200 persones van concentrar-se de manera silenciosa, denunciant la mort de la funció pública, que afirmen que seria la conseqüència dels comptes que l'executiu aprovarà demà. Són uns pressupostos extremadament injustos perquè mantenen a una administració VIP, una administració amb alts càrrecs que el que cobra menys cobra 100.000 euros a l'any i, en canvi, aboca a milers de treballadors a l'atur durant aquest any 2012. Segons els representants sindicals presents a l'acte, els nous pressupostos que es tiraran endavant demà significaran la declaració de l'estat d'excepció laboral a Catalunya. En un acte simbòlic en forma de concentració silenciosa, els principals sindicats catalans han protestat contra les retallades del govern d'Artur Mas. Les concentracions seguiran donant-se a les portes del Parlament durant els propers dies. Pau Arriaga, Pompeu Fabra Televisió, Barcelona.